Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a La Furgo. Com veieu, aquí al darrere tenim el pantà de Riudecanyes i és que aquesta tarda hem conduït La Furgo fins a aquest pantà per parlar amb l'administrador de la comunitat de regants d'aquest pantà, del pantà de Riudecanyes, Miquel Àngel Prats. Molt bona tarda. Bona tarda. Doncs bé, estem aquí perquè aquest pantà en els últims dies, concretament en els últims 10 dies, ha passat d'una situació de sequera extrema, ara em corregirà si m'equivoco, però crec que estava en l'1,4% i ha augmentat en aquests últims dies exponencialment la seva capacitat degut a les pluges i degut a motius que ara ens explicaràs. Bueno, sí, de fet vam arribar a 1,6 i hem multiplicat per 10, ara estem al 16. Vull dir, clar, vam tindre un episodi de pluges molt gran a finals d'octubre, que l'únic que va fer va ser amarar el terreny, però després les que han vingut aquests últims dies, tot i que no han estat molt quantioses, perquè no estem parlant de 30-40 litros, sí que al trobar tot el terreny amarat, llavors hem entrat aquest 10%, bueno, aquest 14% més d'aigua, no? Tot i així, a veure, l'embassament té una capacitat de 5,3 hectòmetres i ara mateix estem a 0,8, vull dir que tampoc és que tinguem molta aigua, però com a mínim hem canviat la tendència de tot aquest temps enrere, aquests dos anys, que plovia tot arreu i aquí no plovia, no replegava amb aigua. Clar, entenc que una crescuda així no sol ser molt habitual, com dius, en els dos últims anys evidentment no, era la situació absolutament contrària, però no és habitual que hi hagin crescudes així als pantans, no? O sí? Bueno, aquest pantà de fet és petit, perquè 5 hectòmetres és un pantà petit i hem tingut crescudes molt més ràpides i molt més importants. Vull dir que ara no és habitual, perquè en els últims 8 o 10 anys no hem tingut una crescuda. Bueno, podríem treure l'efecte glòria, tret l'efecte glòria no havíem tingut crescudes importants, però abans sí que eren bastant habitual que en 24-48 hores de tindre el 25% tindre el 80%, però bueno, ara portem això, no sé, suposo, bueno, és evident que pel canvi climàtic i també la gestió forestal, que ara mateix doncs el bosc absorbeix molta aigua quan plou. Hem de tindre en compte que la part de la conca d'aquí de Riudecanyes fa 20 anys eren camps cultivats, ara és tot bosc. Per tant, també el bosc arriba molta menys aigua als barrancs i a la riera. No? I aquesta crescuda d'aquests últims dies, en què es traduirà o en què suposa aquesta crescuda per al pantà i per a la comunitat de regants que acull aquest pantà? Bueno, pel pantà és la seva feina, no tindre magatzem aigua. Per la comunitat, en principi, és que és molt poca cosa. Vull dir, no ens garanteix ni poder donar aigua per regar una setmana. Ara mateix sí que queden 8 o 9 mesos, no? Perquè fins al maig, juny, que comença la temporada, falta molt de temps. Veiem amb esperança un canvi de tendència que no ens havia passat fins ara, no? Perquè, clar, cada any estàvem al setembre, octubre, amb el pantà relativament buit, i bueno, queda temps, plourà, i no plovia, i continuàvem doncs buit. Ara, tot i que continua estant buit, perquè un 16% és buit, però bueno, com a mínim la tendència ha canviat i esperem, home, ara aniria bé que tornés a ploure perquè el terreny ja no absorbeix més aigua. Llavors, si això tornés a ploure, suposo que per poc que pogués posaríem bastanta més aigua, però bueno, anem a veure què duren aquestes entrades, que ara ja han baixat molt, perquè vam arribar a tindre puntes de quasi 2 metres cúbics per segon, i ara estem sobre 700 litros per segon, o 0,7 metres cúbics, vull dir, per tant, ha baixat molt, no? Però veurem a veure què es manté. L'esperança és que puguem arribar a l'hectòmetre, ja estem a 800.000 metres, si podem arribar a l'hectòmetre i si tornés a ploure ja, llavors ja fora crucial, sempre i quan no tardi molt i no faci vent, perquè llavors ho torna a eixugar tot i tornaríem a partir de zero, no? Clar, parles de una mica d'aquesta esperança de que sí que plogui i que pugi els nivells d'aigua. Entenc que la situació que heu patit, bueno, ara mateix i sobretot en els últims mesos, anys, és complicada per a en general i per als que us abastiu d'aquest pantà. Home, sí, pensa que mira, el 2022, que va ser l'últim any que vam regar, ja només vam regar un 40%.
23 i 24 no s'ha pogut subministrar gens d'aigua perquè no hi havia. Això què vol dir? Doncs vol dir que hi ha molts pagesos que han hagut d'arrencar els seus cultius, bàsicament avellaner. Oliver no produït, és un arbre més, diguem, que aguanta més la sequera, però no produït. Per tant, són dos anys que la gent que viu de l'avellana i l'oliva pràcticament no ha tingut cap ingrés. I les despeses hi són igual, no? Perquè, bé, has de pagar... Doncs has de... Avellaner, molts s'han arrencat, també. Llavors, el problema és que ara la gent que va arrencat els avellaners no sap què fer, perquè si no té aigua, què planto, no? I l'oliver no produir, però clar, l'oliver has de mantindre l'arbre, l'has d'esporgar, vull dir, tens gastos o tens despeses que no tens ingressos. Llavors, clar, això és molt més greu del que potser la gent se pensa, no? I al final, el regadiu el que fem és produir aliments per la gent, vull dir que... perquè els veiem al supermercat, han d'arribar des del camp, no? I, bueno, aquí el problema és que avellana n'hi ha poca, oliva d'oliva ja veiem el preu que ha arribat perquè no n'hi ha, i els que fan verdura, doncs, aquí també els que reguen del pantà, que són pocs, però n'hi ha, doncs, tampoc no han pogut produir al 100%, no? I llavors, clar, tot això l'únic que fa és o que vingui de fora, que no sabem com arriba, o que encari els preus, no? Clar, perquè això comentes de que molts dels la gent que treballa aquí això ha hagut de deixar de produir o portar anys amb pèrdues o amb més pèrdues que ingressos. Quina solució veus a curt o a mig termini que té això? Sé que és complicat i que depeneu pràcticament d'aquesta aigua, però quina... Bueno, nosaltres ja fa molts anys que vam apostar per poder tindre aigua regenerada de la depuradora de Reus. Sembla ser que el 2027 arribarà, però bueno, el 2027, si no es pot continuar regant des d'aquí, potser ja no quedaran pagesos. De fet, és l'únic puesto que hi ha aigua ara mateix, no? Doncs, bueno, això és tot. Moltes gràcies. Espero que caiguin pluges, no tan fortes potser i que no passi res, però espero que caiguin pluges i que, bueno, que pugui augmentar el nivell del pantà. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I res, a vosaltres. Ens veiem en la propera furgó. Adeu.